hem de sortir, no sortir, si plouria, no plouria... La pluja no ha fet por a les desenes de persones que aquest diumenge s'han apropat a la plaça de l'Església de la Garriga per beneir els seus animals de companyia. Per molts, aquesta cita en motiu de la festivitat de Sant Antoni Abat és un dia que ja tenen marcat al calendari. Pues perquè és una tradició de sempre i perquè estigui beneït de la gosseta, no li passi res dolent. Tot el mal temps pues hem dit, va, anem a provar. Què hi farem? Si plou, pues mala sort. Gossos i gats han estat els animals més vistos, tot i que també se n'han deixat veure alguns de no tan habituals, com aquesta tortuga. Una mica cada any, no? Perquè si els beneixen i bueno, estiguin una mica protegits, no? pel senyor, no? Un dia especial també per conèixer històries com la de la Pandora, una gossa maltractada que aquest any ha pogut ser beneïda per primera vegada. Por Pandora, és una perra maltratada. La he traído porque acaba de cumplir un añito. Quiero que me la bauticen porque soy amante de los animales, porque he tenido muchos. La benedicció dels animals ha inclòs també el tradicional repartiment dels panets beneïts.